Bon dia. Som d'Arnau i som membre d'Arcofi. Som a Safont, a una finca que tenim de vora Safont Figuera. Avui vos voldria mostrar la figuera al bacó. La figuera al bacó és una figuera bífera, és a dir, que fa dos esplets a l'any, un a mitjan juny i l'altre a mitjan agost. Les primeres figueres les deim flors. Aquesta figuera la vaig sembrar fa deu anys d'una branca duita de Sant Mut Nou. Com veus, és una figuera molt desponera, sempre ha tingut un bon creixement, és a dir, va molt bona. Les seves fulles, bàsicament, són trilobades i pentalobades, de 3 i 5 lòbuls. La figa és una figa que generalment té la forma cònica, n'hi ha alguna que tira cap a ovada, i la pell és de color negre i a vegades també presenta un clivellat marcat. La pell, com he dit abans, és dura, té una textura dura i això fa que sigui resistent a les pluges, a les robades, també a la grit, se va de poc i això fa que tingui unes característiques bones per ser una figa que se pugui comercialitzar. Juntament amb la planta que fa, esplantosa, encara que el gust no és excel·lent, dirien que és una figa prou saborosa, i tot junt fa que se pugui comercialitzar bastant bé. És coneguda pràcticament arreu de Mallorca i de tot Espanya per això, perquè se comercialitza. La característica que té aquesta figa és que si l'aixapam, veiem que la seva polpa, la seva molla, té un color roig, vermell, intens. Per això, en aquesta varietat del bacó, en Montserrat Pons, en el seu llibre, la classifica com el bacó de molla vermella. I res, l'any que ve parlarem un poc més.